Hola a tothom, em dic David, sóc il·lustrador i tallarista i entre altres coses ensenyo a teixir. Aquest és el primer d'una sèrie de vídeos curts d'iniciació al ganxet, sobretot orientat als amigurumis, que són ninotets com aquests aquí. També veurem uns quants punts de ganxet i iniciació als granny square, que són els quadradets de la iaia, i ho farem amb el granny clàssic, que és com aquest. Podem combinar molts colors i també podem fer-ho de moltes mides. Es pot anar fent gran, és qüestió d'anar fent voltes, ja ho veurem. Primer de tot, per començar a teixir, hem de distingir entre el nus corredís i el cercle màgic. Depenent del tipus de peça que volem teixir, començarem d'una manera o d'una altra. Si volem començar una peça plana, com ara aquests triangles, començarem amb nus corredís perquè crearem una sèrie de cadenetes sobre les quals teixirem files d'anada i tornada. En canvi, si volem teixir en rodó o espiral, com en el cas dels amigurumis, començarem amb un cercle màgic. Llavors, per fer el nus corredís, agafem el fil, així. L'agafem sobre el dit, el deixem caure i el carregolem cap enrere. On es creua, l'agafo amb el dit i ara amb el ganxet, amb el ganxo cap avall, el passo per aquí. Agafo el fil, que és el que ve de la troca, i el faig passar cap endavant. Trec el dit, estiro els dos extrems i així s'ajusta el nus. I després estiro el fil llarg per ajustar-ho en el ganxet. A partir d'aquí ja podem començar a teixir cadenetes per crear una base sobre la que teixirem la peça que vulguem. Ara farem el cercle màgic. Es comença igual, exactament igual. L'únic que canvia és que al final hi ha un pas més. Fer-ho d'aquesta manera ho fa més fàcil. Començo exactament igual que el nus corredís. Poso el fil així, el dit, enrotllem cap enrere, aguanto, amb el ganxet, passem cap aquí, estiro cap a davant, fins aquí és exactament el mateix que el nus corredís, però per fer el cercle màgic el que faig és que agafo fil i faig una cadeneta. Trec el dit i ara no estiro res. Això és el cercle màgic. Això serà a partir d'on teixirem fent una espiral. Practiqueu-lo i en el proper vídeo us ensenyaré com comencem a muntar els punts. I aquest és el segon vídeo d'iniciació al ganxet. Avui us ensenyaré com fer el punt baix, tant en pla com en rodó. Si comencem en pla, començarem a partir d'un nus corredís. Recordeu com el fèiem? Agafem el fil així, creuem, passem per aquí el ganxet i estirem el fil cap endavant. Trec el dit, estiro i estiro el llarg. Així ho ajusto al ganxet. Bé, ara farem unes quantes cadenetes per crear la base sobre la que començarem a teixir el punt baix. Fem unes quantes cadenetes. Així. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En farem 7. Vale. I ara teixirem sobre les cadenetes.
Pel punt baix, quan treballem en pla, la primera cadeneta d'on surt el fil no la podem punxar. Per tant, si vull fer una peça de 6 punts, faré 7 cadenetes. Així que anirem a punxar a la segona a partir del ganxet. I el punt baix es fa. Punxo la cadeneta, agafo fil i el passo per la cadeneta que acabo de punxar. I ara tinc 2 fils al ganxet, doncs torno a agafar fil i passo els 2. Ja està, el punt baix. Ara anem a la següent cadeneta. Punxo, agafo, torno a agafar i passo pels 2 fils. Punxo per la cadeneta, passo el fil per la cadeneta i torno a agafar fil i passem els 2. Va quedant així. Punxo, agafo, torno a agafar, passo els 2. Punxo, agafo, torno a agafar, passo els 2 i l'últim. A l'última cadeneta el mateix. Punxo, agafo, torno a agafar i passo els 2. Ja tenim la primera fila. Per pujar a la segona farem una cadeneta per no perdre cap punt. Girem. Així continuo tenint 6 punts. Si no faig la cadeneta em menjaria el primer punt. Llavors només em podria treballar 5 i em perdo un. Faig la cadeneta, giro el teixit i ara fem el mateix, però ja no estic punxant sobre cadeneta sinó sobre punt. Per tant, no punxarem per aquí al mig agafant només un fil, sinó per sota dels 2 fils que creen el punt. No sé si ho veieu. Punxo, i el punt es fa igual. Punxo, agafo, torno a agafar fil i passo els 2. Veieu que fa una traneta per dalt, doncs punxo per sota dels 2 fils que fan la traneta. Sí? I el mateix, agafo, passo els 2. Passo tots els 2 fils de la traneta i acabo el punt. Val? I així podem anar fent totes les voltes que vulguem. Sempre pensant que al final he de fer una cadeneta i girar. Ara farem en rodó i quan treballem en rodó, en espiral, hem de fer-ho a partir del cercle màgic, que es comença igual que el punt baix, com veure en el... Ai, que punt baix, perdó, no és corredís, com vam veure al primer vídeo. Comencem igual. Enrotllo el dit, passo el fil i ara en comptes de treure i estirar faig una cadeneta. Ja tinc el cercle màgic. I ara farem els 6 punts tots punxats aquí, com si això fos una cadeneta gegant. Els farem tots aquí. I aquests 2 fils han de quedar sempre junts i dintre dels punts que anem muntant. O sigui que punxo per sota dels 2 fils. Agafo fil i per sobre torno a agafar fil i passo els 2. El punt es fa exactament igual que abans, però ara els punxarem tots aquí. Ja en tinc un. Punxo el segon. Punxo. Agafo. Torno a agafar i passo els 2. Ja en tenim 2. Punxo, agafo i passo els 2. Ho veieu bé? Punxo. Agafo fil, torno a agafar fil, passo els 2. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. En faig 6 perquè normalment per fer amigurumis es comença amb 6, amb una base de 6 punts. I ara què fem? Els posem tots
així ben posats per fora, perquè si s'encargolen hauré de tornar a començar. Els poso tots per fora i la cueta aquesta l'estirem sense por. Ara ja tenim la base per començar a treballar en espiral. Això ho veurem en el següent vídeo. Practiqueu molt. Adéu.